Tenim una nova oficina que s'ha ampliat en més de 30 metres quadrats, una nova oficina que pretén configurar-se com un servei municipal pioner on s'atén, on s'assessora, on es media i on es sanciona dintre l'àmbit de les seves competències en el marc de les vulneracions de drets humans, de situacions de discriminació que pateixen els veïns i veïnes d'aquesta ciutat. I també on s'informa i on es sensibilitza la gent de quins són els seus drets i també, òbviament, de les seves obligacions en el marc de les cartes i dels tractats i de les normatives reconegudes internacionalment i estatalment aquí. Volem que sigui un punt de referència, de centralitat, que sigui coneguda per la seva ciutadania, per les altres administracions, per les entitats de drets humans que treballen en aquest àmbit. Volem, en definitiva, que l'UND sigui una espècie de centre d'atenció primària dels drets humans.